La planta de triatge de Canaputxa es troba en fase de proves des de fa una setmana. En aquesta instal·lació, que es va començar a construir fa 2 anys, s'hi duran tots els envasos que es llancin en el contenidor groc, els residus domèstics del contenidor gris i també s'hi traslladaran els residus orgànics, com les restes de menjar, que s'hauran d'abocar en els futurs contenidors de color marró, uns dipòsits que ja fan servir alguns restaurants, bars i supermercats de Sant Antoni per fer aquesta prova pilot, però que s'estendran per tota l'illa en diferents fases. En l'estiu ja hauria de funcionar tota la maquinària en el 100%. S'ha de fer posar en marxa també tot el que és la planta de biometanització, que això encara tardarà un parell de mesos, i tenim que començar també a recollir els iots de les depuradores, que pensam que a principis de l'any que ve ja estarem en disposició de poder començar a recollir aquests iots. La instal·lació ha costat 43 milions d'euros, uns sous que els eivissencs pagaran en su rebut dels FEMs durant 25 anys. Això sí, el Consell assumirà els costes el primer any i s'espera un ajut per part del govern. Si tinguéssim aquesta aportació ja per al 2022, doncs també podríem anar baixant un poc, que aquesta aportació no recaigués en el 100% a les butxaques de ciutadans d'Eivissa, perquè també seria injust. La idea és que cap material susceptible de ser reciclat acabi a l'abocador, com passa actualment, ja que ara tot el que es llença en el contenidor gris s'enterra a Canaputxa. D'aquesta manera, en aquesta planta es triarà els FEMs d'aquests 3 contenidors per recuperar el màxim de material i allargar la vida útil de l'abocador.